Bueno, buenas tardes a todos y todas. Lo primero es agradecer, el trabajo tanto de AXA como de EMPAL, que nos trae siempre propuestas que nos sirven para crecer y para dar más herramientas a los comercios y a las empresas de nuestra ciudad. En segundo lugar, a OTEA y a la ADL, porque siempre están trabajando al pie del cañón. Y en tercero, hoy, como mención especial, a la Caixa Rural, porque en el momento en el que les hemos planteado esta conferencia, se han puesto a nuestro servicio y hoy están aquí para ilustrarnos en el Bizum Business, que sabemos que bueno, los tiempos imperan y las nuevas tecnologías mandan. Y todo lo que podamos intercalar en nuestros comercios, todas las herramientas que podamos darle a los autónomos de nuestra ciudad, pues buenas serán. Esperemos que os sea útil, yo estoy segura de que sí, porque el Bizum la verdad es que está a la orden del día, ya todo el mundo casi tiene la aplicación en el teléfono, y ahora nos falta dar ese pasito y no llevarlo solo a nuestra vida personal, sino además a nuestra empresa y a nuestro comercio. Por mi parte, gracias además a todos los que habéis asistido una vez más a otra conferencia, a otro curso, y animaros a que sigáis trayendo vuestras propuestas que veamos que puedan ser útiles y nosotros pues a vuestra disposición para todo lo que necesitéis. Muchas gracias. ¿Doy paso directamente a Caja Rural? Adelante, pues. Todo vuestro. Bueno. Hola, molt bona vesprada. Des de Caixa Rural agrair en primer lloc a l'Ajuntament del Xemestí, a OTEA, a EMPAL i a AXA l'oportunitat de poder tindre aquest espai formatiu i informatiu. I anem a passar ja directament a lo que és l'exposició que tenim. Ara compartirem pantalla perquè ho pugueu veure i us ficarem un menú inicial en el qual ara un segonet i en seguida el fiquem en pantalla. ¿Vale? Passem al primer punt i jo vaig encarregar-me de desarrollar el primer punt d'on estem i la nostra realitat i després la meva companyera Raquel Granell seguirà en l'exposició del següent. A veure, en aquest primer punt anem a donar 4 pinzellades per a situar-nos on està la realitat actual dels mitjans de pagament i com aquesta evolució condueix a la cada volta major implementació i acceptació del Bizum, tant entre particulars com en empreses com a mig de cobrament. Com podem comprovar, en les estadístiques publicades pel Banc d'Espanya es produeix una caiguda del 8% en el número d'operacions de retirada d'efectiu entre l'any 2009 i 2019. I junt a aquesta reducció se produeix un augment del 22% de les operacions de pagament a través de terminal punt de venda TPV. I així mateix se pot comprovar una reducció del número de caixers automàtics a nivell nacional del 16%. Tot això ens indica que prèvia a la pandèmia els mitjans de pagament electrònics passen de ser una alternativa a l'efectiu a una clara preferència que demanden els clients. Comptant en aquestes circumstàncies, la pandèmia va exercitar un paper de catalitzador d'aquesta tendència a favor dels mitjans de pagament electrònics, ja que estos ajuden a mantenir la distància social i eviten el contacte físic, com a seguretat davant del coronavirus. De fet, els pagaments amb mòbil ja eren el tercer mig de pagament més utilitzats abans de la pandèmia. Ara fent un poquet d'història del Bizum, com el coneguem, naix a octubre del 2016, instant el Banc Central Europeu i el Banc d'Espanya a les entitats bancàries espanyoles per a que llançaren un sistema de transferències immediates i on actualment el 98% d'elles disposen d'aquest servei. Per fer-nos una idea, des del 2016, Bizum ha manejat 14.000 milions d'euros, dels quals 10.200 sols l'any 2020. Això ens dona una idea del creixement exponencial d'aquesta aplicació. Fruit d'aquest creixement i evolució, a l'any 2019 naix el Bizum d'empreses per a poder oferir un servei de pago als clients finals còmode, segur i fàcil d'utilitzar. Segons Ángel Nigorra, director general de Bizum, s'han incorporat més de 8.000 comerços a l'any 2020 i on està cada vegada incorporant-li més utilitats al servei de Bizum. Com un xicotet d'exemple, a finals del 2020 s'han ficat en marxa en 11.000 administracions de loteria i apostes de l'Estat. Hi ha empreses com Mafre i Orange que ja estan incorporant com a mig de cobrament en els seus clients. De fet, a finals del 2021 volen aplicar a 20 milions d'usuaris i comptar amb 18.000 comerços amb aquest sistema de cobro. Combinant aquest augment del Bizum amb l'informe de Visa Espanya, que ens diu que el comerç electrònic ha augmentat en Espanya un 52% i s'ha produït una reducció del 45% dels pagaments en efectius. Barrejant aquestes xifres, tot pareix indicar un canvi de tendència del pagament en efectiu a un pagament per mitjans electrònics, entre els que cada vegada va agafant més importància com el Bizum d'empreses.
motivat perquè el consumidor valora cada volta més la rapidesa, seguretat i conveniència que proporcionen aquests mitjans de pago. Ara anem a passar al segon punt i cedís la paraula a la meva companyera Raquel Granell. Hola, bona vesprada. Jo faré referència a la següent ordre de la sessió, el Bizum per al consumidor, Bizum per als consumidors, comerç, quins avantatges pot tenir per a vosaltres que sou el comerç, com funciona Bizum, quines despeses, els gastos associats al seu ús i com sol·licitar l'activació del servei. Qualsevol aclaració o dubte que tingueu podreu registrar-lo en el xat de la videoconferència i al final de la sessió podrem contestar-vos a el que necessiteu. Ara bé, primer que res, el Bizum per a consumidors. El Bizum per a consumidors és un pagament entre amics que serveix per enviar diners de forma immediata als teus contactes. També dona l'opció de fer donatius a ONGs, així com realitzar pagaments en comerç electrònics en aquells comerços que ho admeten. Segur que tots el coneguem, inclús l'hem utilitzat en algun moment. És una plataforma de pagament via mòbil que agilitza les transaccions de pago. Ara bé, aquest Bizum entre amics té certes limitacions a nivell de número d'operacions diàries, imports totals rebuts o sol·licitats i també al compte al que va vinculat. És per això que és una transacció entre amics i no a nivell professional. El Bizum per a no consumidors és el Bizum del que estem ara tots interessats i del que anem a fer un poquet més, a prestar un poquet més d'atenció. El Bizum e-comerç tracta d'oferir, millor, comença dient que al mateix temps i pensant per als comerços, se desenvolupa este Bizum exclusivament destinat per a interactuar entre comerç i amb els seus clients, complint sempre la normativa establerta per a les activitats professionals. I és per això que el seu ús difereix un poc del que coneguem com a Bizum entre amics. Difereix un poc actualment, però aquesta ferramenta està en evolució i pot anar modificant-se. Per tant, el Bizum per a no consumidors, o Bizum e-comerç, com també se coneix, permet oferir un mètode de pagament addicional a l'habitual pagament amb targeta que tots coneguem, on el càrrec al consumidor i l'abonament al comerç es realitza al moment a través de la passarel·la RedSys, sent necessària la disposició d'un TPV bé físic o bé virtual en la caixa rural del CNSI. Per tant, qui pot usar Bizum? Tots els comerços, però realment i el que interessa, qui pot fer-ne ús? A qui de vosaltres vos podeu sentir la necessitat d'utilitzar aquest Bizum? Ara bé, dependrà de la naturalesa del comerç, del producte que comercialitzeu, el que doni peu a fer ús del Bizum o no. Anem a posar un exemple un poc més aclaratori. Un exemple, un carnisser, un peluquer, on el client es presenta físicament en la botiga. Al meu pareixer no té cap sentit, perquè seria més ràpid pagar en contactless, arrimant la targeta o el mòbil en el TPV físic del negoci, en menys d'un minut. Però, per exemple, ja és la qüestió o el que volem dir. Si venem unes sabates, un electrodomèstic o bé roba i voleu oferir aquest servici de portar-ho a casa i aquest servici de venda a distància, amb el Bizum, el comerç té l'opció de fer aquest cobrament a distància. Això sí, iniciant des de RedSys, des d'una web o app RedSys, una sol·licitud de cobrament que ara explicarem i detallarem. Quins avantatges pot tindre per a mi comerç la utilització de Bizum? L'increment de vendes, perquè és possible arribar a un major número de clients, per exemple, si és a distància o gent jove que pugui no tindre targeta. La rapidesa, com hem dit, és un abonament immediat de les vendes. La seguretat és un mètode de pagament segur, ja que requereix l'autentificació verificada dels consumidors que compren. També, és un servei fàcil i senzill d'utilitzar. El client només ha d'usar el seu número de telèfon i la seva clau Bizum, que te la dona la teva pròpia app. Millora també la imatge del comerç, ja que ofereix un major nombre de possibilitats de pagament als seus clients. I, com no, dona la imatge d'un servei innovador. Ara bé, com funciona Bizum? Per a parlar del funcionament de Bizum, distingiríem dues modalitats de cobrament, enfocades a un comerç que ja disposa
pàgina web, té un TPV virtual de Caixa Rural del Xemesí contractat, o un comerç que no té pàgina web, però sí té contractat en Caixa Rural del Xemesí un TPV físic. Per tant, si ens centrem en el comerç que sí que disposa d'una pàgina web, és simplement per a tindre aquest servei addicional que és el Bizum, caldria gestionar la incorporació d'un botó Bizum com a opció de pagament permesa. És a dir, jo, comerç, tinc pàgina web, el meu client compra un producte. En la següent diapositiva tindríem l'opció de que el client directament accedirà a la forma tradicional de pagament amb targeta, incorporant el número de targeta, caducitat, o bé aquest botó que hauríem incorporat per aquest servici addicional que hauríeu sol·licitat, que és el botó Bizum que veiem en la part de baix. Esta banda quedaria clara. Per una altra banda, com funcionaria Bizum per a aquells comerços que potser sou la majoria en alguna part, que no disposeu de pàgina web però sí teniu un TPV contractat en Caixa Rural? Ara bé, els comerços en els que no disposen de pàgina web poden sol·licitar l'activació del pagament Bizum d'una altra forma, que és esta. Com? A través d'una passarel·la de pagament que anomenem Paybot, que és la que permet i te donaria l'opció d'aplegar a pagar amb el Bizum. Ara veurem un exemple que serà més aclaratori. Mira, el comerç vol iniciar aquest cobrament al seu client, el que no té web. Per tant, a través d'una web o app de Redsys, introduiríeu vosaltres un usuari i una contrasenya que us aplegaria a casa en un pack de bienvenida per a poder seguir les instruccions. Entraríeu en aquest usuari i contrasenya i veuríeu aquesta imatge en la que, com a exemple, podríeu posar import 50 euros, producte, unes sabates, nom del client, Raquel Granell, direcció, i després, és important, teniu dues formes d'enviar aquest enllaç que el client rebrà per poder arribar a la passarel·la de pago, que seria bé per SMS, indicant el telèfon, o bé per e-mail. Què rep el client? Hola. Ja ho has rellenat tot i li arriba al client... Disculpeu, continue. I li arribaria al client o bé en format d'e-mail, com vegem a primera hora, o com un SMS. En els dos podem veure un enllaç. Jo, client, apretaria aquest enllaç i me redireccionaria a aquesta pantalla. Com vegem, la primera opció, si volem, seria la de pagament amb targeta, que és el mètode tradicional que coneguem fins ara. Fins així també podríeu accedir als comerços, és a dir, no vull contractar a més el servici Bizum. Simplement, com vull vendre a distància, vull una passarel·la de pagament. Aclararíem fins a la meitat de la diapositiva, sense comptar en el botó Bizum. No, també vull que el servei Bizum accessori us permetria tindre l'opció del botó Bizum. Per tant, el client aplegaria així i seria ell qui triara com vol pagar, perquè vosaltres ho heu posat al seu abast o al seu servici. Explicat això, simplement com a resum, tenim que tindre clar dues situacions. Comerç en pàgina web, simplement s'incorpora un botó Bizum. Comerç sense pàgina web, però sí que té un TPV físic, pot tindre també aquest accés a través de la passarel·la de pagos. Ara bé, això que també és interessant per a quedar clar i després en les oficines, si s'arribeu sense cap compromís, us ho expliquem tot. Les despeses i els gastos associats al seu ús. Actualment, les tarifes que tenim ara, aquell comerç que ja disposa de la pàgina web on té un TPV virtual, el seu cost simplement seria, en caràcter promocional, una tarifa plana mensual de 6 euros. Que és per aquest servei addicional, que és el botó Bizum que permet cobrar en Bizum. Tindré clar que el seu ús no incrementa el volum de facturació que teniu contractat al TPV si algú se regeix per tarifes planes. Si algú se regeix per taxes de descompte, tampoc està subjecte a les taxes de descompte. És per això aquest cost de 6 euros com a tarifa plana. Per una altra banda, aquells comerços que no tenen pàgina web i van a necessitar ser alta d'aquesta passarel·la de pagament, aquest servei d'alta tindria un cost de 35 euros més IVA que estaria bonificat al 50% per als associats d'AXA i Empal. Espero que quede clar. I ja finalitzant,
Simplement, com sol·licitar aquest servei? Com sol·licitar a Caixa Rural que m'activen el Bizum o bé la passarel·la de pagament? Simplement passaríeu per la nostra oficina i el sol·licitaríeu. Als 3 dies te crearia un company de l'oficina per a que passareu a firmar un annexe al contracte que ja teniu en nosaltres, bé per el TPV virtual o bé per el físic. Procés seguit, només finalitzar, a les botigues que teniu pàgina web s'activaria el servei a la pàgina gestionant-lo, ja us explicaré més detalladament com se gestiona la introducció del botó Bizum, o bé el comerç que ja ha rebut aquest pack de bienvenida en el seu usuari i aquesta contrasenya ja podria iniciar la seva primera sol·licitud de cobro al primer client que li compre un producte o li presta un servici. I simplement recordar-vos que en Caixa Rural t'ajudem a escollir el TPV que millor s'ajuste a les teves necessitats. Depèn del comerç, depèn del producte o depèn de com voleu enfocar el negoci. Tenim TPV fixe, tenim un TPV mòbil, o com diguem també moltes vegades el GPRS o Wi-Fi, TPV PC, que se factura, és a lo millor menys comú, però també està i se factura des d'un ordinador, Ruralvia TPV al mòbil, que funciona per la connexió del Bluetooth, TPV virtual, que és el que incorporem a les pàgines web per poder fer els pagaments, el PayGo, que és la passarel·la de pagament que te dirigeix al sistema tradicional de pago en targeta, o esta novetat de la que estem tratant tot el rato, que és el servei Bizum. A més, ja sabeu que també, des que esteu en conveni AXA o EMPAL, disfruteu d'unes avantatges, però sempre tenim unes tarifes de TPV adaptades a unes tarifes planes adaptades al vostre nivell de facturació, que és simplement preguntant a l'oficina i ho teniu a primera mà. Recordar-vos simplement que en Ruralvia Mi Negocio podeu gestionar i controlar el negoci des del mòbil, sempre consultant a l'instant l'evolució d'estos gastos, estos ingressos o qualsevol cosa, i sí que adelantar-vos, dir-vos i fer un poc d'èmfasi que estem desenvolupant una nova app, una nova web, per a intentar adaptar-nos més si cal a les vostres necessitats, que al final sou els nostres usuaris de Caixa Rural, per estar sempre prop de vosaltres. Qualsevol dubte que tingueu, passeu per l'oficina o l'anoteu en el xat. Moltes gràcies i vos passe a Jorge Mical, el director comercial de Caixa Rural, per si vos vol fer una reunió o dir alguna cosa. Hola, bona vespre a tots. Nada, simplement donar-vos les gràcies per haver-nos deixat que us explicarem ràpidament i d'una manera molt concisa el que és el nou servei de Bizum. Evidentment, tots tindrem moltes preguntes. Us hem oferit ja el que pugueu acostar-se a les oficines, on se us detallaria en detall tot el procediment que pugui haver i el que aparentment pareix molt complicat, perquè quizás és molt ràpid, sense ningú dubte podreu tots un poc disfrutar de lo que és este vagament que les noves tecnologies ens estan portant. Estos nous canvis ens porten a una tecnologia digital a poder estar cada volta més, si cal, i oferir els nostres productes i serveis a la major clientela possible. Simplement donar-vos les gràcies per l'atenció i dic, si n'hi ha alguna pregunta, molt gustosament en el xat, podem contestar i si en directe voleu fer-la, així mos tenim. Gràcies, bona vesprada. Carmen, dis-nos el que consideres. A veure, jo, per a tots, vos havia dit al principi lo de la mà, però si cada un té en la seva línia de baix el micro, si no som molts que ens fiquem a parlar alhora, tranquil·lament s'activeu el micro i pregunteu, que tampoc som tants i pot anar. Vos recorde que fiqueu en el xat els que esteu participants i així se mos quedarà que no heu ficat, alguns no han ficat el nom o l'establiment com a participants i així no ho tenim. Jo he vist que preguntes no n'hi havia ninguna. Jo n'acabo de fer una, Carmen, ara quan t'acabes. Vale. Jo aprofito el començament per dir, heu dit molt bé que les tecnologies estan canviant, però sobretot més que canviar, i jo crec que ho han sentit ja en molts conferenciants, ara en el tema de la pandèmia i de tota la situació que ens ha tocat viure en quasi un any que portem, moltes d'aquestes tecnologies que potser haurien costat 5 o inclús 10 anys per a ficar-se en marxa, és qüestió de sí, de ja. Ens està passant en el certificat digital, que jo crec que fa un any no n'hi havia la gent que sí que n'hi ha ara que ja té certificat digital,
perquè obliga, la situació obliga. I jo crec que aquesta tecnologia que s'ha explicat és una d'estes que també la situació ens està obligant, però no sols perquè estiguem obligats, sinó perquè és una tecnologia bona. I jo, la pregunta que volia fer-vos a Caixa Rural era si ens podíeu indicar, no m'imagino que número exacte no, però sí perquè si fem una idea a tots de l'evolució que heu tingut en altes de Bizum o en altes de pagament en mòbil en els darrers anys, per a que se veja que la massa crítica de la gent que està utilitzant Bizum està creixent d'una manera exponencial. I després tu, Àlex. Vols tu, Sílvia, fer el comentari? Fer alguna al·lusió De l'evolució de la canalitat? Bueno, bona vesprada. A veure, en aquest cas, més o menys, sí que és veritat que a nivell d'entitat detectem una evolució i una progressió a l'alça. En el que és l'ús dels mitjans de pagament, en aquest sentit, se detecta cada vegada més se paga en el mòbil, hi ha tecnologia NFC, amb el sticker cada vegada menys, perquè els mòbils incorporen dita tecnologia. I sí que és veritat també que el que és el tema de l'ús de Bizum cada vegada està més extès, iniciant-se gran progressió en el col·lectiu jove i excel·lent-se ja a edats entre 45, 50 i inclús més edat. En relació a la canalitat, nosaltres, en el tema de l'ús de Rural Via, sí que detectem, sobretot, degut a la pandèmia, el confinament que iniciarem l'any passat, ara ja quasi fa un any, sí que és veritat que des d'aquest moment se detecta un ús més exponencial, un canvi gran se pega en aquest moment, i és que sí que és veritat que tota la transacció que se pot realitzar de forma desatesa, bé siga per els canals com poden ser els caixers, o bé siga per les aplicacions mòbils, en aquest cas Rural Via, o la pàgina web, banca també electrònica, sí que detectem un increment del nombre de transaccions, òbviament, que arriba a un punt en el que ja comença, sí, el creixement ja no és tan elevat, però sí que ha hagut, com donada la situació, ens hem vist un poc abocats al seu ús, i així s'ha vist, en xifres, així s'ha vist. No sé si he respost o Javi vol afegir alguna... No, sí, simplement comentar que en quant a la canalitat podem dir que aproximadament el 38% de les transaccions se fan a través d'oficina i la resta ja se fan a través dels canals desatesos que ha apuntat Sílvia. És per veure quina mesura pren aquestes ferramentes en l'ús quotidià dels usuaris bancaris. I la Caixa Rural del Xemesí ha sigut també una entitat que ha promocionat aquestes ferramentes. Sí, contesta. Àlex. Àlex, suposa que m'estàs escoltant. Sí, sí que t'estic escoltant. La pregunta és que, clar, com ho ha fet ahir curtet perquè no podia parlar, però com ara sí que puc parlar, la pregunta és si sabeu realment quines conseqüències fiscalment o legalment pot tindre per a una empresa que estiga pagant-li el seu Bizum personal. Clar, a veure, com a conseqüència d'això se tindríeu que dirigir-vos vosaltres, és cosa més dels vostres assessors o la gestoria que vos indique en què vos incumbís o en què vos repercuteix usar el Bizum, que com bé he dit és entre amics per les limitacions que té. Entonces, nosaltres ahí no entrem. Això és tema d'assessoria que vos diga a vosaltres en què vos repercuteix. També tens que tenir en compte que un Bizum se té que associar a un compte, en el cas d'entre amics, consumidor. Vull dir, si el teu compte en un banc està aperturat com a un compte autònom o un compte empresa, no te permetís tindre que te paguen a aquest compte. Tindries que disposar del Bizum e-commerce que jo he explicat. No sé si m'ha explicat. Vull dir, jo soc autònoma i vull tindre Bizum per al meu compte autònom per cobrar-li a algú, no podria accedir al meu compte, no aniria a l'abono a aquest compte mai. Sí, el servei de Bizum està vinculat a un número de mòbil. I si aquest número de mòbil està vinculat a una compte per a ús domèstic, per a ús particular, sí que podria utilitzar el Bizum entre amigos. Jo podria utilitzar o facilitar el meu número de mòbil per a que me pagaren a mi, empresa o comerç, però des de luego tindria que estar vinculat a un compte domèstic. Entonces, ja estaries barrejant l'economia, exacte, l'activitat professional en l'activitat domèstica. A banda també que tindries unes limitacions perquè hi ha un cicle de volumen
de transacció que, per exemple, el mínim són 50 cèntims, el màxim són 500, si volgués fer una transacció diferent a això ja no podries. I a més, l'acumulat en un mes són 1.000 euros. Per a una economia domèstica, jo és difícil que faci més de 1.000 euros de volum de Bizum al mes, no? Però, en canvi, en una facturació d'un comerç o d'una empresa, alcançar 1.000 euros sí que pot ser factible, no? I, de fet, hi ha empreses que facturen molt més en si mateix. Però com a conseqüència negativa és cosa de vosaltres assessorar-se bé i nosaltres tampoc podem exactament tirar els criteris. Sí, està clar. A part, jo crec que en aquest moment ni els propis assessors sabran com funciona, perquè això és la típica cosa nova que és, que és una laguna legal i fins que la regulen està d'acord. Bueno, moltes gràcies. El que passa és que jo aprofito per dir sí que està la norma general, que ho ha dit molt bé la companya, de que s'entén que en una empresa deu de tindre un compte bancari on estan els moviments de l'empresa, no mesclar en el que és l'economia domèstica, perquè igual no te passa mai res o n'hi ha una inspecció d'Hisenda i llavors si n'hi hagueren moviments, estem parlant de moviments de diners, claro, que Hacienda te diguera, perdona, estos 2.000 euros, què fan així en este mes? Quina venta que no me consta, saps? Entonces, ai, no, és que m'ha donat el meu germà, què tal? Què fan en aquest compte si és un compte d'empresa? Això ja que tindreu en compte, que això se diu sempre com a norma general i que molt bé ho ha dit. Així tenim una pregunta que no sé si l'heu llegit, que diu se pot utilitzar el compte de l'empresa per a vincular-lo a un mòbil. En aquest cas sí, és el mateix que havien contestat abans. És a dir, no se pot, un Bizum pago entre amigos no se pot vincular a un compte de no consumidors, classificar com a no consumidors. Tindria que ser particular necessàriament, particular associat a l'economia domèstica. Jo tinc nòmina, jo tinc pensió o tinc un estalvi per al meu ús domèstic. No se pot. El que sí que podria associar és la passarel·la de pagaments, el servei de passarel·la de pagaments al compte d'empresa o al compte autònom. I aquesta seria la resposta. El compte d'empresa sí, el telèfon d'empresa sí. Per tant, s'entén que no utilitzaran el mòbil, l'empresa no utilitzarà el seu mòbil per a el que són les transaccions, sinó utilitzarà o bé la web o bé l'app que heu dit. Lo que nosaltres fem és vincular el número de mòbil al servei Bizum, com a particulars. Entonces, estem des del punt de vista de jo, usuari, per a pagar en el mòbil, per a pagar, no per a cobrar, sinó per a pagar, utilitze el número de mòbil que jo vull. I aquest número de mòbil estarà vinculat a un compte bancari, siga de Caixa Rural, siga del CaixaBank, siga d'on siga. Però tindrà que estar vinculat a un compte domèstic. El número de telèfon podrà ser el que siga, podrà ser un telèfon igual d'empresa, però no pot anar a un compte d'empresa. Podrà ser el telèfon i no pot haver el mateix número de telèfon vinculat a un compte de Bankia i a un compte de la Caixa Rural. O té que estar associat ací o té que estar associat allà. No simultàniament pot estar a diferents comptes bancaris. Però si ara l'empresa o l'autònom en la seva activitat econòmica per a efectuar, no va efectuar pagaments a través de Bizum, va efectuar cobraments per als seus serveis o productes. Ahí sí que tindrà una passarel·la de pagos en el que podrà incorporar el botó de Bizum. A més del pagament en targeta o de pagament en el mòbil, podrà utilitzar el botó de Bizum perquè els seus clients li facin el pagament. Hi ha que veure des de les dues perspectives. Li contestes tu a Maria el tema del límit i jo si vaig a l'altre. La passarel·la de Maria? No, s'ha de comentar Maria? Quina és la quantitat màxima per a fer un Bizum empresa? Empresa? No, en principi és un pagament, és a dir, al final és un tema de pagament, però tant en principi una limitació d'una operació en empreses ens anem a volums més grans, no té les limitacions tan acotades com té un Bizum d'entre consumidors. En aquest sentit, no... Deuria consultar fins quina limitació, que si anem a imports molt grans, Nerea davant crec que és la que ho ha preguntat, si voleu, jo consulte per assegurar-nos a màxims en quan ens n'aniríem, que si a nivell d'empresa vos interessa conèixer aquest detall,
però estem parlant ja d'imports més elevats. Jo, si voleu, a través d'OTEA us ho facilite i aquesta pregunta us la aclarirem segur perquè ara no us puc concretar exactament aquest import màxim. Però per a nivell de referència, per exemple, quan nosaltres paguem en una targeta no podem pagar qualsevol import. Inicialment, recorde, jo fa 20 anys que sí que podies pagar si volies 6.000 euros en una targeta. Me van a comprar un cotxe, me costava 12.000 euros o 2 milions de pesos en aquell entonces i podia pagar-los en la targeta. Després, per motius de seguretat, això se va restringir. I el màxim que se pot pagar ara actualment, de manera estandarditzada, en el Caixa Rural del Xemesí són 1.800 euros, perquè més allà se considera que se hauria de fer una transferència, pagar a través d'un xec bancari i que la targeta té un ús de pagament més menuït, més immediat, més quotidià. I en el Bizum passa exactament el mateix. De fet, jo quan paguen el Bizum, quan jo pago entre amigos, paguen el Bizum, està restringit a 500 euros. Doncs més de 1.800 euros no hauria d'estar. Però, a fi i a cas, són paràmetres que se fiquen per motius de seguretat en aquest cas. María, sobre la pregunta de la pasarela de pagament a priori, sembla un poc costosa de realitzar, si no seria més ràpid gestionar-ho per transferència. És costós perquè també la forma d'explicar-ho. Serien 3 o 4 minuts, però en veritat sí, la transferència. Estos servicis són sempre accessoris, innovadors, per estar a l'abast del client, per si tu li vols donar diverses opcions. Però, evidentment, la transferència està ahí. Si un client te fa una transferència immediata, acabes en el problema com si estigueres fent un Bizum. Però el que diguem... La diferència també, perdona Raquel, que te talli, és que la transferència la va iniciar el meu client, però el Bizum l'inicia jo. És a dir, entonces ahí provoca un poc el pagament, és a dir, demora més o menys de temps en el cobrament. Hi ha un poquet també, doncs, a lo millor tarda 3 minuts en enviar-li l'enllaç al client a través de la passarel·la de pagament, però sí que ho va rebre i tenim 4 hores per a confirmar-me-ho. Entonces ja depèn un poc de la vostra prioritat en aquest sentit. De tota manera, l'enllaç que facilita Red6 per a generar la transacció que està dient la companya Sílvia, per a jo enviar-li el cobrament al meu client, és molt intuïtiva. Són uns datos que li puc ficar simplement una referència, si cal, puc ficar-li un detall, com dia Raquel en la nostra posició, per exemple, compra de sabates, i és molt intuïtiva. Lo normal és que aquell comerç que faci ús d'aquesta plataforma que tinga el seu terminal en el seu punt de venda i que simplement accedeixi ahí ràpidament, introdueixi les dades i que li envia a través de SMS o a través de correu electrònic al client. I el client l'únic que té que fer és entrar dins, ficaria en compte de targeta, que és més difícil manipular i ficar els 16 números de la targeta, doncs marcaria el seu número de telèfon, que és més curtet i segur que se'l sap, i no tant els 16 números de la targeta, i automàticament faria el pagament. L'experiència per al client des d'aquest punt de vista és més agradable. I més ràpida. Jo, si me permetís... Disculpa, no sempre duguem a mà la targeta, però el mòbil sempre ens ho sabem i ho podem fer en un col de mà. Però les opcions estan totes. Això sempre són servicis addicionals per estar al dia en la tecnologia. Per això us ho volem posar a la vostra disposició. Jo per això vos havia preguntat el número, el moviment que veu de gent que utilitzava més Bizum, que com heu dit va en augment. Lo important per lo que heu explicat és que el comerç igual li costa un poquet més, però és que al client li facilita moltíssim el pagament. I això també hi ha que ficar-se en aquesta postura de que tot el que facilites al client ho va fer ràpid i al comerç li redundarà en que també cobrarà més ràpid, perquè el Bizum és immediat. Sí, efectivament. El Bizum al final és un servei complementari, és a dir, hasta ara l'habitual era pagar en targeta, però a més ara tenim la possibilitat de pagar en Bizum. Una persona que paga en Bizum no té per què tindre targeta. Lo normal és que sí, perquè està acostumbrat a tindre ja prèviament la targeta, però no tindria per què. Al fil de lo que dius, Carmen, Bizum al final del 2021 té l'objectiu d'aplegar a 20 milions d'usuaris, que ens dona una idea del mercat potencial que estan treballant. I uns 18.000 comerços. Últimament, en l'any 2020, a principi de l'any 2020, tenien 200 comerços associats. A finals del 2020 tenien 8.000 comerços associats. Imagineu el creixement exponencial que s'ha fet i el que n'hi haurà, perquè la tendència és clara. I
La cosa que volia preguntar-vos era, en tema de seguretat, així com les targetes donen una seguretat tant al client com m'imagino que també a l'empresa, el fer-ho per Bizum empresa, quina seguretat aporta? La passarel·la de pagaments és una passarel·la que està verificada per Visa, ¿vale? Entonces, además, también la doble autenticació que compleix la nova normativa PSD2 en el que s'envia una doble autenticació al mòbil per a poder confirmar. És a dir, tu tens que tindre el teu mòbil present, t'enviarà una clau i això el que d'alguna manera garanteix o dificulta que els ciberdelinqüents puguen fer transaccions a través de Bizum, no? Tindrien que tindre el teu mòbil i saber les seves contrasenyes. Hi ha que tindre en compte també que quan actives el servei de Bizum per a poder pagar en els comerços, tens que donar d'alta una clave, que en la compra ficaries el número de telèfon i la clau. I tindries que tindre el teu mòbil, t'enviaria també un SMS de confirmació. Entonces, és prou difícil que puguen els ciberdelinqüents... Al final, el mateix risc o no de lo que ja coneguem, però en veritat està per la doble autentificació, que cada vegada és molt molesta, el fet de respondre a aquest missatge que te diu multiplica, suma, però és per seguretat. Després, si el client no és empresa, només pot realitzar-nos un Bizum de més de 500. El Bizum, a veure, si el client no és empresa, el límit de 500 euros nosaltres el tenim establert per al pagament entre amics, aunque sí que és de veres que altres entitats permeteixen fer Bizums de hasta 1.000 euros. 1.000 euros diaris o 1.000 euros al mes i establir uns cicles. Això normalment es restringeix per motius de seguretat i per motius de coherència en l'ús de la ferramenta. No és normal que un pagament entre amics vagi a superar aquests imports. Per això hi ha altres ferramentes, com pugui ser una transferència o xecs bancaris, conforme hem comentat. O sigui, que jo podria fer un Bizum superior a 500 euros? Doncs en Caixa Rural HMSI no, el tenim limitat a 500 euros. Va de 50 cèntims a 500 euros. En Caixa Rural HMSI. En altres entitats, igual puc arribar a estar 1.000 euros per fer el Bizum. Cualquier aclaració neta més, sabeu que estem a la vostra disposició en les oficines de Caixa Rural i sense ningú compromís per a cada cas en particular, perquè segons la naturalesa del comerç, cada cas és un món, doncs podrem un poc orientar o ajudar dins del que nosaltres sapiguem. Però s'enfoca més a comerç a distància, a la venda a distància, per poder aplegar a la gent que no s'aplega. ¿Alguna pregunta más? Bueno, ya lo único que faltaría es a lo mejor, en algún momento dijeran también que siga empresa a empresa. Voy pensando que claro. De fet, el Bizum lo que fa no és ni més ni menys que una transferència immediata, s'apoya a través de transferències immediates. El que fa és que la gràcia és que està associat al número de mòbil. En el cas de l'empresa, entre empresa i empresa podria ser, jo podria vincular o podria arribar a aquesta vinculació, però actualment això s'instrumentalitza a través de la transferència immediata, que fins ara el màxim que se podia fer era de 15.000 euros i a partir d'ara això s'ha incrementat i se pot fer fins de 100.000 euros. El que passa és que també per motius de seguretat se redueix a 50 o a 30.000 euros. I és una transferència que pots fer a qualsevol zona euro i en 15 segons l'envies al seu destí. Jo simplement sumar a lo que havies dit, que per als que tinguin comerç en e-commerce o tal, també un comerç que potser no arriba a tindre el comerç en pàgina web, igual li pot interessar, depèn d'algunes relacions que creen entre els seus clients perquè han fet un pedido que me porten a casa, etc. Que ara això s'ha vist, ha sigut per el tema de la pandèmia, però igual n'hi ha comerços que fora de la pandèmia igual continua per certa comoditat. Entonces, claro,
si me porten a casa i damunt puc pagar en Bizum, queda ja quadrat. Exacte. Efectivament. En el confinament s'haurà pogut donar el cas que un carnisser que en un primer moment penses que no té ús perquè ve directament a la carnisseria, pots fer un pedido per una setmana, te l'envia i t'inicia esa sol·licitud de cobre, tu me pagues i tens l'envio. I te mobilitzes tu i jo tinc el cobro immediat. Entonces, en alguns casos, i depèn de com enfoques el teu negoci, té tota la utilitat o no. Cada volta és més fàcil fer pedidos en WhatsApp al teu comerç de proximitat. Exacte. I ahí se cuadra perfectamente el Bizum. Cuadra perfectamente. Això seria complementari al Paygold, perquè un xico de comerç és difícil que pugui desenvolupar una pàgina web. Al tindre els seus catàlogos de productes, igual és que ni s'ho planteja, no pot això mantindre-ho ni li és pràctic. Però, en canvi, sí que pots tindre una passarel·la de pagaments perquè ell l'únic que tindria que fer és, en el link que li donarien, en el pagament de mida, en l'usuari i la contrasenya, accedir a través del seu portàtil o a través de la seva tablet a la pàgina de Red6 i ahir iniciaria el pagament. Iniciaria la passada de pagos que li l'enviaria al seu client o a través d'un SMS o bé a través d'un correu electrònic. El que pareix anar farragós és fàcil, Una volta ho proveu és fàcil. Anava a dir, podeu passar, si algú està interessat, passar per l'oficina i fem un exemple en el moment i vegeu com el que interactuem són 2 o 3 minuts, però podeu vindre i ho vegeu sense compromís. Vale, pues si no n'hi ha ninguna pregunta més, que pareix que heu contestat ja totes les del xat. Jo li havia enviat un WhatsApp a la regidora per si de cas, però és que ha coincidit avui que estava al ple i tenia primer junta de portaveus, luego ha pogut estar al principi però ja no pot estar. Entonces, de part d'ella, en primer lloc, agrair a tots els ponents, no vaig a dir els noms, a tots els que heu estat de la Caixa Rural per poder oferir aquesta informació de manera tan fàcil i ràpida com tenim a través de la videoconferència i que esperem que, se podrà estar penjat, luego si algú vol revisar alguna cosa podrà veure-ho i en tot cas, si n'hi ha més petició per part d'establiments, Junta, AXA i EMPAL, conforme ho hem dit, perquè estem en coordinació per a aquestes formacions, si fa falta que se faci més o alguna molt més pràctic, se podria perfectament. Moltes gràcies a tots per la participació i ens quedem emplaçats per a una altra. La rapidesa de fer esta, que en tot cas, si n'hi ha potser gent que demana fer-ne una altra, igual la podrien convocar, també estava perquè, com a la setmana que ve, i ho aprofite, s'ha organitzat un outlet en tenda i encara que tindrem algun canvi en les mesures que ja han informat avui des de la Generalitat, no obstant, també se'ns diu, i jo crec que tots estem conscients, que tenim que mantenir totes les precaucions i previsions i no acumular-nos molts en tenda. Per això mateix diguem, fem-la ara perquè aquells comerços que van a participar en la setmana de l'outlet, que serà tota la setmana que ve, pot donar el cas que ja vegin aquesta possibilitat i que se fiquen un poquet en el tema, perquè de vegades penses que no va en tu i possiblement sí, n'hi ha un cost que heu dit vosaltres, el cost del Bizum, però al final és fer el balanç de la seva clientela, del seu model de negoci i conforme, igual sí que n'hi ha un cost, però no és tant en relació al volum que pots tindre, suposo, i això ja podríem parlar amb vosaltres directament. Per tant, ja bona vesprada a tots i donem finalitzada la sessió. Adéu. Gràcies. Adéu.